Creus en la màgia? T'agradaria tenir poders? Legiland t'obre les portes aquest trimestre perquè viatgis amb nosaltres a un univers de màgia i històries. Volem que et converteixis en un autèntic mag per ser capaç de crear beuratges de vida eterna, enfrontar-te a les teves pors i aprendre a controlar els elements. La màgia i els llibres estan units inexorablement. Com més màgia existeix, més imaginació hi ha per crear llibres. Com més llibres, més lluny pot arribar la màgia i expandir-se pel món. Atreveix-te a descobrir els secrets que s'amaguen a aquesta història. Deixa't acompanyar pels éssers que més saben de llibres i màgia i converteix-te en protagonista d'històries plenes de fantasia, misteri, amor o fins i tot terror. No ho pensis més. Entra ja en aquesta aventura que està a punt de començar. Deixa't portar pel poder de les històries i de la màgia. Ja tens preparada la teva vareta?